gràcies. Avui ja sabeu que fem un aniversari molt trist. Avui fa 11 mesos que el Jordi són a la presó, quasi bé un any. I nosaltres aquí seguim, i aquí continuarem fins que ens alliberin, com sempre. També tenim una bona notícia, bueno, bona. El pobre no pot tornar a casa encara, però per lo menos a Bèlgica és lliure. Avui mos hem assabentat que els jutjats belgues han desestimat el retorn del batònic a Espanya. Així que de moment és lliure, fora de casa però lliure. Des d'aquí li donem l'enhorabona. No, és un rap que ha escrit el senyor Postu, que per cert vam tindre l'orgull de tindre'l amb nosaltres al Tram Nou a la Diada, a Barcelona. Doncs és un rap que ha escrit el senyor Postu en relació amb el cas Baltònic i li dedica al senyor Llarena. Bueno, deixem-ho en Llarena, lo de senyor se m'ha escapat. I diu així, diu, ei, Llarena, no et faci pena, però no extraditen a lo Baltònic. S'ha escapat, ràpid com lo sònic. No et posis histèric, no siguis colèric, no t'agafi un còlic, pren-te un gin tònic en aquest moment agònic. Tot plegat és una mica còmic, però millor això que ser borbònic. Vam canviar la lletra de la primera estrofa. 11 mesos a les presons. Bona nit i bona hora, la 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 la. Sí, no Parlamento Europeo, a quase 15 años,
Chamaste a miña atensao por seres o primeiro e tao o único home que integraba a comisao para os direitos da muller e igualdade dos géneros. Rodeado de eurodeputadas, interviñas e viase que estudabas e que te interesabas que os temas na agenda, por convicção democrática e europeísta. E porque traballei lado a lado contigo, sei que é serio, leal, un demócrata de trato irreprensível e determinado cuando se trata de lutar pelos teus ideais. E pelas túas convicções democráticas, que há 7 meses estás en prisão preventiva, juntamente con outros 7 membros do goberno catalão e 2 líderes da sociedade civil, na sequência do referendo sobre a independência da Catalunha, realizado a 1 de outubro de 2017. Depois, por ter conseguido facultar as urnas aos cidadãos, vocês acabarán presos e acusados de rebelião e sedição. Acusou-es sem qualquer base factual ou legal, pois ninguém jamais provará o que não aconteceu que vocês tentam usado de violência. Não tenho dúvidas em afirmar que tu e os restantes líderes independentistas catalães são presos políticos. Estão presos pelas vossas ideias. Digo... Digo-o con pesar, porque é a nosa Unión Europea que tal se pasa. Ora, a libertação dos presos políticos deve ser encarada como unha prioridade, como condição esencial para a criação de confianza. Espero que finalmente se comprenda que esta ñao é unha cuestión jurídica, mas sim política. Só negociando se pode por fin a un conflito tão dilacerante para Cataluña e para España e tão grave para Europa. Cuestões desta naturaleza que divide os cidadãos devem ser decididas de forma pacífica e democrática antes que sea demasiado tarde. Muitos de nós saímos da prisão en lágrimas, van as talladores. Por vos terem de lá ficar. Vim animada por él, por vos ter encontrado. Queios de forza, a pesar da prisão injusta e do sofrimento imposto tamén a vosos fillos e a vosas familias. Tua amiga Ana Gómez. Thank you.
amb estructures gaudianes i una ruta diagonal. La imatge aèria mostrada ha fet veure a tot el món un riu de vermell corall insòlid, impressionant, escoltat per la verdor dels arbres, oferint ombra. Un llarg minut de silenci i Catalunya esclatat en un gran crit d'entusiasme, amb més d'un milió de veus agermanades de nou. Catalunya ho torna a fer. Polítics, el poble us ha recolzat. Feu ara la vostra tasca. Bona tarda a tothom. En primer lloc, dir que es tracta de que el dia 13 d'octubre se pujarà a 18 cims per la llibertat dels presos polítics. Bueno, presos polítics, els siguin presos, exiliats i represaliats, que són les 18 persones que estan represaliades aquí a Catalunya, diguéssim. Si voleu us dic els noms de cada un d'ells. Cada un d'ells ha escollit un cim per poder pujar. Per tant, diguéssim, és representatiu de cada un dels represaliats, és el que ha escollit ell. Per exemple, en Lluís Puig ha escollit el Tossal del Rei, la Dolors Bassa en Montgrí, la Meritxell Serret el Tossal de les Torretes, el Toni Comín la Pica d'Estats, el Jordi Cuixart el Canigó, el Joaquim Forn les Agudes, l'Anna Gravial la Gallina Pelada, l'Oriol Junqueras Sant Jeroni, Clara Ponsatí Montseny de Pallars, Carles Puigdemont el Puigsacalm, Raül Romeva, la Roca Corbatera, Marta Rovira, el Matagalls, Josep Rull, la Mola, Jordi Sánchez, el Carlit, Jordi Turull, el Comabona, la Meritxell Borràs, el Pedraforca, el Carles Mundó, el Puigmal i la Carme Forcadell, el Montcar. Aquesta iniciativa l'organitza l'Associació Catalana dels Drets Civils, que són els familiars dels presos polítics i exiliats, i ve recolzada per la FEC, que és la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, on estem inscrits al Centre Excursionista de Lleida. I d'aquí us volem dir que els que tingueu cames fortes i vulgueu pujar en algun cim d'aquestos, doncs sigueu benvinguts. El cost de la inscripció costa uns 10 euros, s'ha de fer per internet, s'ha de posar a la pàgina web Cims per la Llibertat, és el títol d'aquesta iniciativa. Es donarà una samarreta al moment de pujar cap dalt, i cada un pot escollir el cim que vulgui. El que passa és que ja s'ha apuntat molta gent i més de la meitat dels cims ja estan completament plens. Per tant, si volem... de les Torretes aquí al Montsec de Rúbies, on hi podem cabir unes 500 persones a dalt al cim. Per tant, hi ha una logística de que més o menys calculem uns 150 cotxes per poder posar per allí, però no és una excursió, no és una excursió de passejar per aquí al carrer Major, sinó que s'ha de caminar unes 2 hores i mitja, 3 per arribar a dalt i unes algo equivalent per baixar. Llavors, la gent que vulgui col·laborar i no pugui caminar o no vulgui caminar, hi ha el cim zero que pot col·laborar, diguéssim, amb l'associació aquesta de les famílies. Els diners recollits se destinaran a l'Associació Catalana de Civil i les inscripcions es tancaran el dia 1 d'octubre. Per tant, si algú té ganes de venir i tal, doncs ja ho sabeu. Abans de l'1 d'octubre us heu d'inscriure. Per un altre costat, dir-vos que
el cim del Montgrí, la pica d'estats, el Canigó, les Agudes, la Gallina Pelada, Sant Jeroni, Puigsacalm, Matagalls, la Mola i el Carlit ja estan completament ocupats al 100%. Per tant, ja no es pot exercir el cap d'aquestes cimes. Que està més o menys a un 30% ara, encara ens hi podem apuntar molta gent. És fàcil, una excursió fàcil per pista, tirant cap dalt, no hi ha cap problema. També el Montseny de Pallars també està ara a un 55%. La Roca Corbatera del Raúl Romeva també està al 75%, per tant, si algú dona aquí el Montseny, apunteu-se ràpid. El Comabona, el Cadí, està amb un 55% també, i el Pedraforca està al 80-90%. I el Puigmal està al 55%. Per tant, si us animeu a venir, ho podeu comunicar també als vostres companys si coneixeu gent que us agrada caminar. Si no, benvinguts tots. Moltes gràcies. Thank you.